Jo em dic Adrià Rico, soc monitor de l'Escola Branca, de fet ho era fins fa un temps, ara ja no, he deixat de ser-ho, i bé, tinc 24 anys i ara estic a l'àmbit d'educació pel desenvolupament amb els meus companys. Jo em dic Eduard Bartrina, tinc 32 anys, soc l'actual vicepresident del moviment i bé, jo vaig anar a la pública perquè com a representació institucional, com a companyia de la Maria, com l'actual presidenta. Em dic Marta Rams, tinc 22 anys, durant els últims 5 anys he sigut monitora i després responsable de l'esplai Sant Josep de Calassanç. Des d'aquest nou curs de l'esplai Passatge soc la nova responsable. Bé, jo em dic Héctor Molero, fa ja 8 anys que soc monitor del grup de colònies i campaments de casc. L'últim any també vaig estar treballant al grup Itacascamps d'Hospitalet, en el centre diari. Vam arribar allà el 27 de juliol, si no recordo malament, i els primers dies la idea era que tot el que havíem de fer al llarg del mes acabar de planificar, o sigui, durant la primera setmana planificar tot el que havíem de fer al llarg del mes. La intenció era continuar els projectes que tenia la mateixa federació d'allà, la federació d'Ujedo, i principalment la nostra tasca va ser ajudar en les diferents branques que ells treballen, amb el tema principalment de l'hort mixt, amb el tema dels casals, el tema de l'educació en el lleure, principalment amb joves i amb nens d'allà. Algú pot ajudar amb alguna cosa més? Els tallers d'informàtica també vam fer i formacions a facilitadores que més ho va fer la Maria València, l'Anna i l'Edu. I a part d'això, una de les idees que aquest any tenia Ujedo era sobretot treballar el tema del VIH-Sida i vam estar treballant principalment amb el tema d'un tríptic, amb el tema d'un muntatge d'una exposició, d'un llibret, al quanto el que ells demanaven. Nosaltres principalment treballàvem amb el grup de joves d'allà, que alhora en algunes de les activitats que preparàvem per als infants, com el casal, doncs participaven amb nosaltres com a facilitadores que diuen ells, que seria l'equivalent a premonitors, potser per nosaltres. Dins d'aquestes activitats de casal n'hi havia unes que eren campamentos a fora del que és Palavé, que era el lloc on ens trobàvem, a la seu d'Ujedo, i hi havia vam realitzar 2 campaments, a una platja del Carib, al sud de la illa, d'un cap de setmana, i un altre cap de setmana vam anar a Samaná, que és l'altre extrem, tocant a l'Atlàntic, al nord-est de la illa. A mi el que més em va xocar potser va ser els nens, la manera que tenien de passar-se el dia. I en general la gent, però els nens potser em va xocar més pel fet de ser nens, no? Tot el dia estaven allà al carrer jugant i amb 4 coses i sempre els veies intentant buscar-te perquè fessis un joc, perquè això a mi em va impactar, no té res a veure amb el que et pots trobar aquí. I en general això passa molt amb la gent, el tipus de vida, és a dir, el ritme que porten de viure al carrer, de viure més a un altre ritme és una cosa que em va xocar molt. Del que comenta l'Adrià, sobretot, jo ho veia molt reflexat i m'impactava molt el tema de la música, no? De com el ballar, el cantar, des de les 8 del matí fins a les 10 del vespre, anaves pujat a una guagua, en un autocar o en una furgoneta, i deixaves d'escoltar la música d'un local que ja començaves a sentir la del següent, i per tant en cap moment deixava d'haver-hi música, no? Sempre. I després, quan els coneixes amb ells, ho entens, i et xoca això, que una cosa que al principi t'ha sobtat i t'ha semblat fins i tot estranya o t'hagi pogut fins i tot molestar en algun moment que dius vull silenci, després t'està demostrant que és així perquè és una manera de combatre moltes coses per ells, jo crec. Fins i tot potser un mecanisme de defensa davant de les mancances que tenen en moltes coses, i és admirable. El cor de les persones, el que deien que es van obrir, que de seguida, després d'un mes ho vam notar molt, però és que ja portàvem pocs dies i ens sentíem part del grup. O sigui, des d'aquí ens havien estat explicant que serien molt oberts, però res a veure de quan arribes allà i tot el que et donen. O sigui que ells també et diuen, no?, que tu els estàs donant molt, però el que et donen ells de personalitat, del dia a dia, en el quotidià, és molt gran, no?
Dues coses principals. Una és el tema del sentir-me acollit, que suposo que queda recollit amb tot el que han dit els nostres companys, de com et pots sentir acollit en una sola setmana. És a dir, dius, et pots sentir realment d'allà. Segurament no és el mateix perquè senten ells o segurament no és el mateix que ser d'allà, però bueno, et sents molt, molt acollit i et sents realment com una persona dominicana en alguns moments. I l'altra cosa que va lligat amb el que ha comentat abans l'Héctor és el tema de com viure com viure d'una manera tan feliç com és possible amb la quantitat de recursos que poden arribar a tenir. Començo jo? Sí. Relativitzar molt les coses. Molt. És a dir, a vegades ens prenem les coses molt a pit, que és important, també són les coses a pit, això no ho deixem de banda, però també és important que hi ha coses que les hem de prioritzar i hi ha d'altres coses que a vegades ens les prenem massa a pit i sí que les podem relativitzar. I d'això n'aprens molt. La importància del temps, no? Que dèiem, és que quan ens hem d'esperar 5 minuts al metro, no? Que ja ens enfadem i allà, bueno, mitja hora, una hora, bueno, doncs no passa res, no? Això que el temps es pot esperar i si es pot fer demà, doncs no passa res. He pres... Què he pres? Probablement a veure les coses des d'una altra perspectiva, no? És una experiència molt transformadora i, per tant, canvia la teva manera de percebre moltíssimes coses. I una d'elles és el que comentàvem del temps i l'altra és directament la relació personal amb la gent, jo crec. El fet que en només un mes que vam estar allà ens sentíssim tan acollits en tot moment i la relació fos tan afectuosa, és comparable potser al que et passa en unes colònies, en uns campaments, que estàs 10 dies i tornes d'aquella bombolla, però portat més al límit i més bèstia perquè és gent que has conegut realment de zero i que és totalment diferent a tu, a la teva cultura i a la teva manera de fer i a la teva manera de ser. I això impacta molt. I al tornar hi penses, sovint. Jo crec que més que... Bueno, també he après moltes coses així, però potser em quedo també amb la idea de dir, bueno, jo he estat 8 anys de monitor a un esplai aquí i aquí coneixes una realitat. I moltes vegades, quan portes ja molts anys i veus que el funcionament de l'esplai és un que tot va bé i funciona bé, doncs quan tens l'oportunitat de veure una experiència així amb nens en un entorn molt diferent però que intentes aplicar un model similar al que tu a vegades apliques a l'esplai, ja sigui per la relació amb els nens, la manera d'ordenar-los, que puguin seguir els jocs, la manera de portar l'equip de monitors, veus que no té res a veure, és a dir, que t'has de buscar la vida d'una altra manera, no? I que tot el que serveix aquí potser no serveix allà, algunes coses sí, d'altres no. Bé, aquest, diguéssim, intercanvi, i a més una cosa que particularment com a monitor m'ha agradat molt conèixer. Jo crec que una de les coses que s'ha de fer ara és primer potser reformular el full de ruta que havia marcat l'any passat o veure realment quins són els objectius que teníem establerts per cadascun dels anys i intentar adequar el que puguem aportar a nosaltres amb el que s'havia portat l'any passat i mirar realment quines són les expectatives que té cadascuna de les federacions, tant UGEDO com nosaltres, el moviment, i veure realment què és el que podem fer. Com diu el nom, és un camp d'intercanvi, és a dir, ens agrada molt anar allà perquè realment ens hem sentit molt ben acollits, però hem de mirar realment si podem anar nosaltres, han de venir ells, podem fer les dues coses. Sí, bueno, a nivell més concret hi ha unes cosetes que van quedar obertes que evidentment arribarem fins on nosaltres vulguem i per tant, si hi ha les ganes i li posem el temps necessari, doncs des d'ajudar-los a crear el blog que volíem fer per seguir, no només seguir en contacte, sinó que sigui un medi de difusió per ells i ajudar-los des d'aquí amb la tecnologia i amb els coneixements nostres que puguem. Amb ells segueix a nivell no només institucional sinó personal, jo crec que el contacte amb molts d'ells, que això és molt positiu i per tant a partir d'aquí des d'enviar recursos en forma electrònica de dossiers, de coses que poden fer servir ells per l'educació en el lleure des d'allà, com fins i tot plantejant-nos algun enviament de material o donacions, etc. Doncs tot això està en ment i en principi sí que es tirarà endavant.